La tertúlia del Badalona Matí. Una anàlisi de l'actualitat del dia. I a aquesta hora del matí nosaltres donem la benvinguda als nostres convidats a la tertúlia. Avui ens acompanya en Josep Duran. Molt bon dia. Bon dia. En Jordi Crisol. Bon dia. La Marisa Lludes. Hola, bon dia. Què tal? I en Roger Espí. Molt bon dia. Molt bon dia a tots quatre. Abans de començar recordem també les fórmules per participar a la tertúlia. Participa a la nostra tertúlia. Digues la teva X fent servir el hashtag BDNMatí. També pots escriure'ns o enviar un missatge de veu al WhatsApp del programa 689 81 63 73 o deixa la teva pregunta al 93 395 40 04. I ara, fa uns momentets, estàvem escoltant Enrique Tomàs, pregoner d'enguany de les festes de maig. Avui, a partir de les 7, el pregó a la plaça de la Vila, des del balcó de l'Ajuntament, però a 6:45 de la tarda, aquells que no pugueu baixar a la plaça de la Vila, sabeu que ho podeu seguir en directe des de Televisió de Badalona i des de Ràdio Ciutat de Badalona, amb un programa especial que s'allargarà ben bé fins les 8 del vespre, eh? Un pregoner, empresari de la ciutat, sabem doncs, que és una persona que ha fet negoci del pernil i ha també ha estat ambaixador de la ciutat de Badalona amb aquesta companyia que té doncs, més d'un centenar de botigues repartides arreu del territori i que avui doncs, sentirem també des d'aquesta plaça de la Vila quina és la seva vinculació amb la ciutat. Recordem que hi va créixer també al barri de la Salut, on els seus pares ja tenien una botiga a l'antic Mercat de la Salut. I vaja, avui, amb aquest pregó, es donarà el tret de sortida a una programació de festes amb gairebé un centenar d'activitats. Eh? Com veieu vosaltres, com espereu, què espereu d'aquestes festes, d'aquest pregó? Com ha de ser un pregó? Qui comença? Bueno, començo jo mateix. Vinga, Josep. No? Potser perquè, com que havia estat regidor de Cultura... A veure, primer sempre és una decisió complicada triar el pregoner. Sí? No? Perquè sí, perquè ha de tenir unes qualitats que representi la ciutat i que hagi destacat en algun camp, ja sigui la cultura, com ara parlàvem amb la Marisa, o ja sigui l'esport... Bueno, això, d'entrada, ja és complicat triar un pregoner després que t'ho accepti, que normalment t'ho accepten, però a vegades per agenda és impossible, no? Uh-huh. Aquesta és la primera. Segona, el pregoner ha de ser com és ell, perquè si no estaria sent una persona que no és, no? Però també ha de tenir molt en compte doncs que està allà perquè representa la ciutat i que, per tant, ha de tenir prou sensibilitat, i jo crec que l'Enrique Tomàs la té, per saber doncs, les diverses sensibilitats que hi ha a la ciutat i que s'han de sentir representades i a gust amb el que digui. I després ha d'explicar la seva experiència personal de lligar amb la ciutat, que l'Enrique Tomàs la té des del barri de la Salut, bueno, fins a Tòquio o a Nova York. Uh-huh. I un pregoner ha de tenir també un pregó, ha de tenir un punt reivindicatiu també? O no té per què? Jo per mi sí, perquè és el moment en el que t'està escoltant tota la ciutat i t'han donat aquesta oportunitat i te l'han donat per alguna cosa, perquè representes quelcom, no? Per tant, jo crec que sí, que ha de tenir aquest punt reivindicatiu. Però punt reivindicatiu no vol dir que hagi d'estar contra el govern de Torn. No estic parlant d'això, eh? Vull dir que no, ha de tenir un to reivindicatiu perquè hi ha moltes coses a reivindicar. Una crítica constructiva, no? Una anàlisi de la ciutat. Hi ha moltes coses a reivindicar de la ciutat i d'arreu, no? I, per tant, a mi em sembla que només dir la seva experiència i dir que han anat molt, que vagi molt bé les festes seria insuficient. Jo crec que hi ha un punt, no? Estan passant moltes coses al món, ja no només fixant-nos a Badalona, no? I és veritat que aquest és un àmbit molt local i són unes festes molt locals, però vaja, tenim un context complicat també. Jo crec que el pot tenir, però no necessàriament. Jo crec que més que reivindicatiu d'orgull de ciutat, no? Al final, l'Enrique Tomàs és una persona que des de sempre ha portat el nom de Badalona amb molt d'orgull a tot arreu on ha anat, no? I més enllà de ser un empresari d'èxit, crec que és una persona que també representa els valors de la ciutat, també pels seus orígens, no? I crec que... A mi m'agrada l'Enrique Tomàs com a pregoner. Crec que és un bon representant de la ciutat. Sí que és un tema sempre, amb això estarem d'acord, que és un tema delicat i un tema complex, no? I que mai ens posarem tots d'acord. Però vaja, com a persona orgullosa i que ha tingut una trajectòria d'èxit a la ciutat, crec que és un bon candidat, la veritat. No sé si existeixen municipis on el pregoner, per exemple, es triï per votació popular. Jo ho desconec.
Segur que en algun lloc deu passar, eh? però jo ho desconec. A mi que sí que m'agradaria destacar que crec que la crítica constructiva tampoc no està renyida amb la responsabilitat, amb el respecte, i per tant també espais com aquests doncs, també poden servir per visualitzar certes, no, elements que siguin o crítics, però sempre des del respecte. I a mi sí que m'agrada destacar que tu mires enrere i mires, no, els pregoners, i que crec que hi ha un, no, crec que hi ha un equilibri de respecte, un equilibri, no, que hi ha hagut, no, que s'han recollit sempre les diferents sensibilitats, i per tant jo crec que si ho mirem en el seu conjunt, doncs encaixa la figura d'Enrique Tomás com a pregoner, tenint en compte, no, si tu també mires al final, no, si tu també mires l'històric i veus doncs que hi ha sectors empresarials, sector cultural, sector de l'esport, una sèrie d'elements que de moment sembla doncs que garanteixen aquesta, no, aquesta pluralitat, i per tant doncs, des del meu cas, res a dir respecte a la tria de la figura del pregoner enguany. Jo crec que s'ha de tenir en compte el propi pregoner, que en aquests moments està representant la ciutat, i que, com dèieu bé, estic molt d'acord en que el que no pot ser és caure quan, si es fan reivindicacions, que és un bon moment per fer-les, que siguin també amables i no, que no siguin crítiques punyents, no? Com hem vist alguna vegada que ha passat en el balcó de l'Ajuntament. I altra cosa que també m'agrada és això, és que siguin una persona d'aquí, en qualsevol àmbit, i que tingui molt a gala el que dèiem que és de ciutat, perquè també ens recordem d'altres pregoners que han vingut de fora i que no tenien res a veure amb Badalona, però que potser eren triats perquè era el moment que estaven amb èxit o tal, i allò quedava molt deslluït. O també d'altres que havien vingut però que han fet la seva carrera absolutament a fora i que no se n'han recordat de Badalona, només que quan els hi han dit mira, vine a fer el pregó, no? Això també ha passat. I sí, estic d'acord que Enrique Tomás pues, pot encarnar tot el que es pot dir el sueño americano, però en plan el sueño de Badalona, no? El típic noi humil, on els seus pares venen de fora i comencen a elevar-se, però a base de feina i de treball. I, escolteu, té una botiga que el David hi va molt sovint, que està a Londres, al mateix Covent Garden. I això és xulo, saps? Perquè et trobes allà i dius, mira, va, me'n vaig a menjar un bocata de pernil, que és com un tros de casa meva, no? Tot i així, jo sí que volia dir que, jo he dit que a mi m'està bé que sigui reivindicatiu el pregó, ja dic, de reivindicacions de ciutats, que sempre n'hi ha, no?, de fora, però no confondre un pregó amb els versots, eh? Jo crec que la festa ja té els espais de crítica més visceral o més radical, no?, que espero que el govern del PP no l'acabi traient en algun moment del seu mandat, però sí, aquest espai dels versots, no?, o del baró, quan fa també les seves borrandes, que aquí sí que es permet ja més la disbauxa, la burla, no?, la ironia i la sàtira. Doncs avui tindrem nosaltres també ocasió de conversar aquí tranquil·lament amb l'Enrique Tomás a partir de les 10 del matí, al Badalona Matí, i si doncs, us encaixa, us convido també a seguir aquesta entrevista on coneixerem més aspectes de la vida de l'Enrique Tomás i de com s'està preparant aquest pregó, eh? Que si no el té enllestit ja gairebé, a veure si ens surt alguna idea també d'aquesta tertúlia. Vaja, avui has donat el tret de sortida a aquestes festes, i un altre element molt significatiu de les festes és el dimoni. Hem sortit al carrer i la canalla ens ha dit això, d'aquest dimoni a pujar amb els preus. Doncs està molt xulo, m'agrada molt, tot i que, bueno, no m'estranya que estiguis suant, perquè això de que a pujar amb els preus fa una mica de por, la veritat. Pues nada, me parece muy bien, estupendo, lo veo así como un poco de cara enfadado, sí. Pero bueno, me ha parecido que está bastante bien. Sí, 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 està molt bé, perquè la veritat és que es veu superclar el problema que hi ha. Bé, el disseny m'agrada i realment està molt bé que reivindiqui doncs, aquests problemes. Bueno, dels altres anys han sigut més grans. Que tindria que ser més gran. La canalla ho vol més majestuós, eh? Encara. Sí que és veritat que és amplot, no? I potser més baixat que altres anys, però vaja, déu-n'hi-do, sí, el tamany que té, eh? Sí, sí.
I a més coincideix aquest dimoni a pujar els preus amb un mes en què precisament la inflació ha tornat a repuntar. La notícia aquesta setmana en relació al dimoni també és que Ramon de los Heros, el constructor, ha anunciat que aquest serà el seu darrer dimoni i, per tant, després de 19 anys de construir aquesta figura, potser segurament una de les més emblemàtiques, si no la més emblemàtica de la ciutat, doncs plega, no? S'haurà de tornar a convocar un concurs o buscar doncs una persona dient per a partir d'ara assumir també aquest encàrrec, perquè de dimoni no en faltarà, això està clar. No, vull dir que segur que no en faltarà i segur que trobaran algú altre doncs, que el construeixi. No, desconec quins són els motius del constructor de deixar de... No sé si algú ho coneix, però jo desconec quins són els motius. D'alguna cosa que per Twitter que he vist... Jo sí que ho sé, el que passa és que prefereixo que ho expliqui el propi Ramon de los Heros, que em sembla que avui sortia una entrevista amb un diari local i ho explicarà bastament, no? Jo el que sí que puc dir és, primer, agrair al Ramon tots aquests anys que s'ha dedicat, que a mi em consta que ha deixat de fer o ha ajornat altres feines per fer el dimoni perquè li feia il·lusió, perquè per ell no era una feina, era un encàrrec que li feia a la ciutat, i per tant agrair-li també que en el primer moment que va tenir l'enfrontament amb el govern actual, doncs la primera reacció era no el faré, i després, reaccionant, pensant que la ciutat es mereix el dimoni, ha fet el dimoni sabent que ell després ja no ho faria més, no? Per tant, aquest reconeixement, aquest compromís amb el badalonisme, i després el contrapunt. El contrapunt és que el govern de la ciutat s'està dedicant a menystenir la cultura, ja no la cultura popular, com sabeu, aquest dimoni, que a mi m'agrada, però que aquest dimoni està triat amb un jurat que s'ha purgat, que s'ha tret la participació no només a les entitats de la Comissió de Festes, sinó també de la Pau Gargallo. I això ha derivat en això, en que cada vegada hi ha menys participació, cada vegada el govern dels 18 es comporta com un govern autoritari dels 18, perquè tu pots tenir 18, però precisament per això ser generós i obrir amb la línia del badalonisme que se'ns venia amb les eleccions, o pot ser el que s'està fent, que és tot dirigit a l'Ajuntament i imposant i fer que doncs, les entitats cada vegada participin menys i que sobretot la cultura i els artistes es tinguin menystingut. Per tant, reconeixement amb el Ramon de los Heros, que és un gran artista, que ha guanyat molts premis i que està exposat a tot arreu, i la crítica al govern de la ciutat, que reaccioni, que escolti a la societat civil, que gran part d'aquesta societat civil ho va votar. De fet, com deies, en Ramon de los Heros ha parlat amb el diari de Badalona, diuen que avui publicaran íntegra aquesta entrevista, però sí que ahir ja, que en les últimes hores, avançaven alguna declaració del constructor que deia deixo de fer el dimoni perquè no em sento valorat des de l'Ajuntament, ho trobareu en el seu perfil de xarxes socials, i també afegia en aquest rotatiu que aquest any no se m'escolta, diu ell, i el mateix ha passat també amb totes les entitats de cultura popular en la línia del que explicava en Josep. Diu la Cristina Güera, la regidora, em va dir que únicament sóc un proveïdor, crec que les formes en què s'ha gestionat tot no han estat les adequades. M'he cansat. Nosaltres també hem parlat aquí al Badalona Matí, i ho feien ahir també els companys del Badalona 360, amb la Comissió de Festes, que en aquest mateix sentit també doncs, demanaven que se'ls tingués més en compte, les 45 entitats més o menys que estan al darrere d'aquesta Comissió de Festes. Bueno, totalment d'acord amb el que has dit. Jo més que generositat crec que és excloure. O sigui, hi ha hagut molts governs a la ciutat que podien haver imposat un criteri propi i no ho han fet. Mai han deixat de banda a les entitats culturals de la ciutat perquè poguessin opinar i dir la seva. Crec que és molt necessari, i el que va passar en l'elecció del dimoni és greu, sens dubte. La qüestió del Ramon de los Heros, doncs, una llàstima, la veritat, no? Al final, algú tan compromès, implicat a la ciutat, que per qüestions de no posar-se d'acord amb el govern municipal deixi de banda el poder col·laborar en algú tan emblemàtic o de les coses més emblemàtiques que tenim, doncs és una llàstima. No, hi diu molt, no? Que és una persona que també, no? Com deia el Josep, doncs, també ha deixat de fer altres coses per poder dedicar a fer el dimoni. Doncs ara es troba en aquesta situació, doncs també hauria de fer reflexionar al responsable de cultura d'aquest ajuntament. Perquè sembla, doncs, que s'està menystenint certa
certa part de la cultura i també doncs, de professionals de renom vinculats a l'àmbit cultural. Jo és que el que veig és que el problema que les coses es polititzen moltes vegades massa. És a dir, quan entra un partit i fa una feina, un treball que funciona, llavors, en el moment que hi ha un canvi entre un altre partit, sembla que el més xulo sigui canviar-ho tot i posar-ho tot a la inversa i fer... No, i llavors d'aquesta manera ja no és només amb les festes, que crec que sí, que sinó si totes les entitats de cultura popular no estan juntes, no estan unides i no se les deixa, realment no us diré carta blanca, però no se les deixa dissenyar un programa de festes, és que no hi ha festes populars de maig, perquè les festes de maig són festes populars d'altíssima tradició de la ciutat. Ja no diré, bueno, catalanes o no, però hi ha molts símbols molt antics, com l'àguila, i tot això ha de continuar. Llavors, això també passa amb altres àmbits de la ciutat, que tu comences a fer fins aquí, llavors quan ja aquesta persona ja no és i entra un altre partit, diu, simplement pel que sigui, ah, sí? Doncs mira, doncs com tu has fet cap a l'esquerra, anem a dir, doncs jo ho agafo i ho faig cap a la dreta. Crec que això l'únic que fa és aturar en general el progrés de Badalona i de totes aquestes coses que semblen petites, no, però que no ho són, és molt important. Mm-hmm. Jo, només una cosa, que és que el que vull que quedi clar és que el Ramon de los Heros havia treballat en tots els governs que hi ha hagut. Vull dir, fins al govern dels 18, que dic jo, quan ha tingut el problema, havia treballat amb el PP, amb el PSC, amb Esquerra, en tots els partits que hi havia. No hi ha tingut mai cap problema, perquè no és una persona que amb la seva feina, és un professional, amb la seva feina no fa política. I per tant, sobta, no?, que amb aquesta majoria que ara té el PP tingui problemes amb el Ramon de los Heros i amb tals altres gent de la cultura i de la societat civil. Són coses petites, però mica en mica, no?, aquesta deriva més autoritària del govern fa que les festes de maig, que han de ser de tothom, doncs cada vegada ho siguin menys, no? A vegades, no?, com el tema del mocador, bé, perquè no, serà que no tenim dissenyadors i gent amb potència per poder dissenyar el mocador de les festes a la nostra ciutat, que hem d'anar a buscar algú de fora, no? Són cosetes petites, però mica en mica, va perdent essència. Vaja, sigui com sigui, avui a les 7 de la tarda es dona el tret de sortida. Des de 6:45 a Ràdio Televisió i Televisió de Badalona us oferirem també aquest especial de pregó de festes i d'inici de festes de maig, i ens espera un mes ben farcidet d'activitats. Així que, doncs, aprofiteu, perquè déu-n'hi-do la quantitat d'actes, de concerts, de festes també i fires s'han organitzat a l'entorn d'aquest mes de maig. Anem ara a canviar de qüestió, perquè estem en campanya i ahir hi havia debat electoral a la Ràdio Televisió Espanyola. Si us sembla, us llegeixo una mica quins han estat els titulars que han recollit els diversos mitjans de comunicació catalans al respecte. I vaja, la sensació, després em direu vosaltres, però és que estem una mica en aquest atzucac. No sembla que sigui fàcil de preveure quins són els pactes que es poden donar després d'aquest 12M. Ràdio Televisió Espanyola titulava: Illa aboga per un govern transversal i Aragonès no descarta un pacte amb el PSC en el debat de Ràdio Televisió Espanyola. Illa, diu el periòdico, concentra tots els atacs en un debat marcat pel finançament i també per l'amnistia. La Vanguardia diu: el debat electoral de Televisió Espanyola anticipa el risc d'un bloqueig polític a Catalunya després d'aquest 12M, i aquests són també el titular de l'Ara, és que Junts i Esquerra s'alien contra Illa però topen per la gestió del govern, mentre que Rull i Aragonès s'acusen mútuament per les retallades. Anem a veure, estem davant d'un escenari amb tres grans partits al capdavant, que la distribució final del vot també marcarà quines aliances o quines no es poden entreveure. També és veritat que hi ha molts elements, no? Si tu mires les últimes enquestes veus que, no?, que el PSC doncs va al capdavant, però sí que és veritat que la capacitat de pacte que pot tenir aquest PSC, no? O sigui, aquest PSC que entre el seu programa porta mesures que crec que són regressives, sobretot en el quant a l'ús de la llengua, no?, a les escoles, que crec que són poc assumibles per de Junts i per part d'Esquerra Republicana, i per tant això jo crec que debilitarà molt la negociació de cara al Partit Socialista amb aliats amb els quals pot fer
coalició, jo crec que aquest és un element important, i a veure, perquè també és veritat que la majoria independentista també, amb les dades que tenim sobre la taula, doncs està en joc, no? I si els partits independentistes són capaços de tornar a mobilitzar i reconstituir aquesta majoria, doncs veurem si hi arriben. També poso un altre element sobre la taula, i és jo crec que Salvador Illa pot ser presoner dels pactes que s'han fet a Barcelona i també del govern central a Madrid. A Pedro Sánchez a ningú se li escapa que necessita Junts per Catalunya i Esquerra Republicana perquè la legislatura tiri endavant, i la primera pregunta que em ve al cap a mi és: quins incentius tindran Junts i Esquerra Republicana si no governen a Catalunya per seguir pactant amb el Partit Socialista, no? Per tant, jo crec que ella també s'enfronta davant d'un escenari complicat per teixir aliances. Uh-huh. I, de fet, un possible bloqueig català, com augura La Vanguardia avui en el seu titular, podria implicar també un bloqueig possiblement a l'estat espanyol, no? Sí, però és que jo no veig un bloqueig de la política catalana, eh? Jo el que crec és que el que podem afirmar avui és que difícilment serà un govern d'un. Difícilment. Necessitarà algú més. Quin és algú més? Doncs ho deia una mica el Jordi, no? Hem de veure també l'aritmètica dels vots, com queden els escons distribuïts, per saber exactament qui pot conformar una majoria, que esperen que sigui una majoria estable pel bé del país, no? Després, una segona derivada és que potser els interessos d'Illa i de Pedro Sánchez no són coincidents, perquè a Pedro Sánchez potser li aniria molt bé un pacte d'independentistes a Catalunya, perquè així té garantit el seu recolzament a Madrid, però l'Illa segurament vol ser president de veritat i va de debò. Per tant, jo crec que és un escenari força obert, que aquí hem de veure aquesta última setmana, jo crec que serà bastant fonamental per veure quin és el vot que en principi s'havia de quedar a casa i no es queda, i parlaven de 800.000 vots que encara estan entre els indecisos. Doncs aquí hi ha vots, jo diria, de tothom, menys de Ciutadans, sembla. Hi ha vots de tothom, i hem de veure el resultat final, no les enquestes, perquè les enquestes marquen tendència en tot cas, però el resultat final, i saber quin és el puzzle que s'ha d'acabar de muntar, primer, per tenir un govern estable a Catalunya, i segon, per no fer caure el govern de Madrid, que no interessa tampoc des de la vessant independentista, perquè el que pot venir ja sabem el que és, i per tant difícilment hi Bildu ni Esquerra Republicana, Junts, ja no ho sé, faran caure el govern de Madrid si no li posen realment, realment difícil. Jo el que m'escolto molt quan veig un debat polític o quan sento un candidat parlar per la tele és el to amb què parla. Crec que és molt important el fet de, doncs, no sé, de la manera que parla ella i explica, a quan sento un discurs o com parla Puigdemont, des d'allà on sigui, que inclús ho introdueix certa, inclús burleta o, no sé, saps? Un to que no hauria de ser. I ahir em vaig quedar gratament sorpresa, en canvi, pel to que va utilitzar Rull, que no és el to del seu candidat cap de llista. Sí, però això es veu recurrentment, perquè a vegades no veus titulars de Carles Puigdemont referits a Hard Rock, no, dient que d'això ni parlar-ne. En canvi, veus la Mònica Casals, que també forma part de Junts, i el to d'en Rull sempre és un to molt reposat. I per tant, jo crec que hi ha una... Però això és una tàctica, m'imagino que juguen això del bueno i el malo. Sí, però mai saps, no? Al final jo crec que mai saps si Junts, no? Que és el que acabarà fent i que és el que acabarà opinant, perquè un dia et diuen A i un dia et diuen B. Jo anava a dir això, però sobretot remarcar, quan vam parlar les conclusions en el moment final, no? Era importantíssim el to amb què cada un parlava, no? Més enllà de les idees, ja esteu vosaltres per definir les idees i fer les quinieles, no? Però el que en el ciutadà t'arriba és com aquella persona serà d'oberta o serà d'infranquejable, com tindrà cintura per negociar
o no en absolut, perquè aquí tal i... No sé, repeteixo una frase, no? Aquí venim tots plorats i no sé què, no sé què. Mira, no, tothom som humans, a tots ens poden passar coses. Crec que quan no defenso res, eh? Però crec que aquestes feines, com per exemple els polítics, tots ho sabem, no? Que desgasten d'una manera física tan brutal que poden provocar malaltia, vull dir, l'estrès, no? I per mi el reflex molt important és de la manera que parlen, com miren, com quan fan un míting, si tu estàs sentint que t'estan renyant, no?, tota l'estona, o que estan renyant algú, o que no tenen un discurs polític. No només analitzar allò que diuen, sinó també com ho diuen. Exacte, no? I com ho diuen. I que l'únic discurs polític que tenen és l'acoso i derribo de l'altre, no? Perquè és que no aconsegueixes que ningú parli seguit de les idees. Ahir també ho deia la Jessica Albiach, que em va agradar força amb les coses que va dir. Parlem de coses que hem de fer, no tirem per terra l'altre, no? Sí, però curiosament ho diu qui ha fet caure a la legislatura. Totalment, és poc coherent. Van tirar el riu als sí. pressupostos que eren bons per Catalunya i bons Totalment. Per la seva gent. Sí. Jo dues conclusions. A mi la figura més neutra i més, jo crec, coherent va ser la del Salvador Illa. Al final, sí, fixeu-vos-hi que és la de reconciliació, la de voler pactar, la de voler governar, que això és molt necessari. És essencial. Sí, per mi també. I política és això. Vull dir, no cal un badalonisme, no cal tenir una majoria absoluta per poder governar en absolut. A tot arreu es governa en coalicions i és la manera de que els governs siguin més plurals, no? I fent política, que al final es tracta d'això. I després vaig trobar falta, bueno, no vaig trobar falta, és que no ho podíem fer per part d'Esquerra i Junts, a l'intentar justificar el que han fet aquests darrers 10 anys, no? Perquè hi ha hagut una paràlisi absoluta en el govern, no? Som els últims en educació, no s'han fet absolutament cap tipus d'obres hídriques des de l'època Montilla, i això no és cert. Home, això és la realitat, mira els informes PISA. Encara estem vivint gràcies a les desalades del govern Montilla. Està molt bé els informes PISA, però els informes PISA no venen precisament d'un govern ni de dos. La realitat d'aquesta paràlisi absoluta doncs fa que no poguessin mirar massa enrere. No, paràlisis absolutes que no vinguin les transferències i les inversions de l'Estat que s'havien de fer a Catalunya. Això és paràlisis. Mireu una cosa, perquè no s'ha de treballar per l'aplicació de l'Estatut del Roger. No s'ha treballat pel desenvolupament de l'Estatut. No s'ha treballat, no s'ha fet, això. Roger, a mi m'agradaria posar sobre una cosa que crec que és demagògia. És a dir, quan tu més has resultat les proves PISA i analitzes també el que diu un dels promotors, no, de com es fan les proves PISA, és que aquestes proves PISA el que estan fent és avaluar d'una manera determinada i que a Catalunya els canvis que s'han fet per poder-se adequar en aquestes proves PISA s'han fet fa pocs anys, sobretot a primària, i s'han començat a aplicar que és l'aprenentatge competencial que es diu, vale? I aquest aprenentatge competencial d'aquests nens que ara estan fent primer, segon, tercer, quart de primària, no estan avaluats a les proves PISA, perquè sabem que les proves PISA es fan nanos que estan fent l'ESO. Per tant, crec que utilitzar les proves PISA per desgastar el govern, home... Ho dic perquè utilitzar, no? És a dir, sí, siguem honestos i per tant... Com utilitzar el català per atacar segons quins partits. Escolta, però siguem honestos i diguem... Totes les lleis a favor del català les ha defensat el mateix partit, bàsicament. Home, des del principi de la democràcia... Des del principi de la democràcia... La política lingüística que defensa el PSC a dia d'avui no és la mateixa política lingüística que defensava el PSC a l'any 2000. Ho afirmo. I això és així, vull dir, estem parlant del trilingüisme, de postulats que s'acosten molt a Ciutadans. En absolut. A Ciutadans. I tu mira, o sigui, tu mira les intervencions de mítings... Des de l'entrada a la democràcia, sempre s'ha... Sincerament, em genera preocupació que un candidat com Salvador Illa faci mítings íntegrament en castellà. Quan això, candidats del PSC
des de la restauració de Generalitat... Quin meeting ha fet íntegrament en castellà a Sabadell? En campanya, intervencions llargues en castellà, n'he vist moltes. Va canviant de llengua, cosa que em sembla perfecta. En anglès encara no l'he escoltat. Escolta una cosa, em sembla, això, treure l'informe de PISA, està bé, bueno, el traieu, està bé, ningú està content, ningú està content. Home, jo crec que poques coses són més importants per un país que l'educació. I l'economia. I no s'està dient que Catalunya... També s'ha parlat. Que Catalunya té el nivell d'atur més baix de tot l'Estat, amb diferència. El qual no vol dir que hi hagi atur. Hi ha atur estructurat, però, home, no diguis està tot paralitzat i resulta que Catalunya creix més que la resta, genera més ocupació i resulta que doncs això no és una cosa a tenir en compte si traiem l'informe PISA, que sabem que és desastrós. No hi tindrà res a veure la reforma laboral i aquestes coses que també s'han aprovat per part del govern central. Potser una miqueta. Bueno, podríem parlar... O poder parlar de renovables. O sigui, hi ha hagut una paràlisi estructural al govern els darrers 10 anys, això és obvi, això és obvi. I és una cosa que s'ha de revertir. Els ciutadans necessiten que els polítics solucionin els seus problemes, que per això voten, i per això serveixen els polítics, per solucionar els problemes del dia a dia dels ciutadans. El que no és obvi és que Rodalies no funciona. Vinga, això és obvi. Veurem què passa, perquè encara queda tota una setmana de campanya i després s'hauran d'analitzar també els resultats, eh? I si aquest encaix és tan doncs, imprevisible com sembla hores d'ara. Canviem de qüestió perquè el govern va dir ahir que decidirà la setmana que ve si aixeca finalment o no l'emergència per sequera després de les pluges d'aquestes últimes setmanes. Penseu que podríem córrer més del compte? O no? O hi ha realment sectors, sobretot l'industrial, l'agrícola, que necessita que s'aixequi una miqueta el peu de del fre, no? en aquest sentit, després del respir d'aquestes pluges? Si no m'equivoco, tenim un decret que marca quan, no?, es pot sortir de la fase d'emergència 1, de la fase d'emergència 2, i per tant, jo crec que el que farà el govern és complir la normativa que tenim respecte... És un tema que vols preocupar molt, i, això, no? I crec que és un tema que preocupa a tothom i de manera transversal i que ningú prendrà decisions. Jo tinc la sensació que això és una cosa que sí que portarem... A mi el que m'agradaria és que, més enllà de que s'aixequi, doncs, perquè tenim prou aigua per seguir endavant, ostres, pensem en què farem si torna a passar, no? Perquè al final, recordo a l'última època del govern Montilla que hi havia unes obres d'emergència que al final es van parar, doncs perquè va ser el maig més plujós dels darrers no sé quants anys, però, ostres, pensem que això pot tornar a passar. Però hi ha un projecte, no?, d'una desaladora. No, i a més, aquest govern, encara que es vulgui dir que no ha fet res, aquest govern ha fet unes obres d'adequació molt importants al port, molt important, i crec que això... Unes obres importants al port, la construcció també d'un dipòsit, sí, que ha de permetre no dependre en episodis excepcionals de sequera com els que estem vivint, d'haver de portar vaixells i poder situar una desaladora gran portàtil davant del port, i això és un element que crec que és important, perquè a més recordo que fa uns mesos va dir a l'abril haurem finalitzat les obres d'adequació al port. A l'abril s'han finalitzat les obres d'adequació al port per poder no dependre de vaixells. Saps quin pressupost van executar a l'ACA? L'ACA tenia un pressupost de més de 600 milions d'euros. No van executar ni 80. Això és no governar. O sigui, no executar les obres per pal·liar la sequera és no governar. Parlem de l'Estat. Estic parlant de Catalunya, estic parlant de l'ACA. Estic parlant de l'ACA. Està bé. Jo ara mateix estic parlant de l'ACA. Estic parlant de l'ACA i de la sequera. És del que estem parlant. Per tant, jo espero, mani qui mani, doncs que es busquin les mesures, facin les mesures i les obres necessàries per si això torna a passar, que no ens veiem en una situació com la que ens hem vist. Anava a dir, una conseqüència de les pluges, però no és conseqüència de la pluja, sinó del factor humà, és aquest abocament de residus, no sé si heu tingut ocasió de veure les imatges, però és tremendo que hi ha hagut a la desembocadura del riu Besòs. De fet, l'entitat Marea Verde de Santa Adrià de Besòs ha convocat per demà mateix, a les 11 del matí, una convocatòria ciutadana per mirar d'anar a recollir tota aquesta acumulació de pneumàtics, llaunes, ampolles de plàstic, tovalloletes i de tot, vaja, que ho podeu veure a la pantalla, aquells que ens esteu seguint també des de Televisió de Badalona, per mirar de recollir tota aquesta brossa que hi ha acumulada a la desembocadura del riu Besòs. Això és produït per aquest augment del cabal del riu Besòs, a conseqüència també d'aquestes riuades i pluges intenses durant el dia de dilluns. Tot ha anat a parar al riu i del riu cap a la seva desembocadura. I així és com es troba.
aquí... Això hi tenim a veure molt la ciutadania, eh? Totalment. Totalment. Absolutament. Res d'això és natural. Res d'això és natural. Tret de les canyes, és que hi ha uns llocs per llançar les coses. És que, clar, aquí... És... Quina educació? Això és important, que també se'ls eduquin els nens en les escoles, a part de les llengües que parlin. Però això... No teniu la sensació que els nens estan, en aquest sentit, més ben educats que no pas molts adults? Ells creixen moltes vegades. Una conscienciació, el reciclatge molt més alta. Amb... Jo sí que ho veig, no? Que nosaltres a vegades, a vegades encara m'he de preguntar, això anava aquest o a l'altre... Els nens ho tenen claríssim, no? Que sí. Això sí que s'ha millorat un munt. Però tot això, si no està llançat per nens, està llançat per adults, que encara és pitjor. És que és molt trist, eh? És molt trist. Molt. De fet, en relacionat amb l'incivisme, perquè això és fruit de l'incivisme, tot i que acaba malmetent els nostres entorns i a recordar, a més, que és un espai de reserva natural, la desembocadura del riu Besòs, i que ara es troba en aquesta situació, i això pot tenir efectes evidents també en la flora i la fauna. I el que s'ha quedat aquí i el que ha arribat al mar, perquè aquí és la segona part de tot això. I llavors el fàcil és, llavors anem al mar, l'aigua està bruta, i el més fàcil és dir, oh, és que l'Ajuntament no neteja. Però d'això de on ve? Fora dels vertits que puguin haver-hi, que a vegades hi ha vertits, evidentment. Però això, tot això ha d'anar a parar cap allà. Uh-huh. Parlant d'incivisme, hi ha alguns ajuntaments, Parets del Vallès, Tordera, La Seu, Vilanova del Camí i molts altres, catalans, que ja comencen a crear un cens de gossos per identificar-los genèticament. I són animals que estan censats, formen part, una vegada ho estan, d'una base de dades, i la intenció és poder fer proves d'ADN per combatre l'incivisme dels propietaris dels gossos que no recullen les seves deposicions a la via pública, que aquest és un problema que no sé si vosaltres teniu la sensació que ha anat en augment en els últims anys o no, però vaja, déu-n'hi-do la brutícia també que es genera en no recollir les caques dels gossos a la via pública, eh? S'hauria d'adoptar una mesura com aquesta aquí. I ojo no cridis l'atenció a algú perquè no recull la caca del seu gos, eh? Sí, jo ho he perquè, fet, jo vaig perquè fer sembla jo que, la setmana passada i vaig sortir escaldat. Sembla que els estiguis insultant, és a dir... Això i permetre, que jo també he cridat l'atenció, permetre doncs, que a la porta de casa teva s'acostin i el propietari del gos deixi que es faci el pipí aquí. Sí. Jo tinc un gosset petit i des de molt petit l'he educat sempre a fer el pipí als arbres. O sigui, quan ell les tires i el poses allà. I ara només quan surt busca verd, busca almenys posar-te un arbre i després tens una ampolleta... I el que sigui es recull, però mira, incivisme és tant això o maldat quan l'altre dia vaig veure que ho van donar per televisió, un cotxe obre la porta, empeny un gos, el deixa allà al mig i se'n va. I el pobre gos vinga al galope darrere del cotxe de l'amo. Això és que... Mm-hmm. Jo crec que s'hauria de passar un examen per poder tenir... El meu gos pobret el vam adoptar vell i és difícil que et pixi, vols que et pixi, no? Però el que sí que vaig sempre amb una ampolla d'aigua i netejo. Un cop pixa, doncs neteges. Té un raig d'aigua i neteges el pipí del gos. De fet, hi ha una ordenança de civisme, amb unes sancions aplicables. Una altra cosa és que s'apliquin. Jo el tema de les proves d'ADN en una ciutat tan gran com Badalona el veig complexa, pel cost que també pot tenir pel ens municipal. Desconec, Sé que en pobles més petits s'ha fet i ho veig més viable, aquí ho veig complexa. Seria ideal, òbviament. Però ho veig molt més difícil d'aplicar. Segons les proves que ja s'han fet, es localitzen un 45% de casos als infractors, i això permet també, doncs, això, multar... Això segur, però jo estic d'acord amb ell, que en una ciutat com Badalona... Això segurament es pot fer una ciutat petita, no? Primer hauríem de saber quants gossos tenim censats, dels que hi ha en realitat, quants n'hi ha censats, i a partir d'aquí... Doncs moltíssimes gràcies un cop més a tots quatre per haver-nos acompanyat aquest divendres, el divendres en què es dona el tret de sortida a les festes de maig. Que vagi molt bé i a disfrutar. Adéu. Bon dia, bona festa major. Bona festa major. Adéu.